Bé, crec que és de rebut que en el mes de desembre diguem públicament que ha estat un any complicat. Venim de 3 anys de legislatura i, per tant, afrontem l'últim Nadal que celebrem en aquest plenari amb la Constitució actual. I, per tant, des de Junts per Catalunya volem desitjar unes bones festes a tots els treballadors de la corporació, també a tots els regidors, amb un pensament també cap a les persones que en els darrers anys han perdut éssers estimats i, per tant, aquest Nadal, el Nadal passat i l'altre han estat diferents. I, per tant, creiem que des d'aquí hem de tenir en compte també que els tenim en el pensament. Alguns de nosaltres també hem perdut gent molt propera i en aquest plenari també ha passat i, per tant, crec que és de rebut desitjar-nos a tots unes bones festes, desitjar-nos dins del que sigui possible recordar aquests éssers estimats amb els quals no podrem celebrar aquest Nadal, però sobretot que l'any que ve sapiguem i treballem perquè pugui millorar, perquè aquesta bona entesa que hem tingut sempre en el plenari, malgrat que, òbviament, govern i oposició també s'han de dir les coses i a vegades, si des del nostre grup no hem tingut el to correcte, també ho lamentem, com hem fet amb les darreres ocasions, però en qualsevol cas sempre, sempre, sempre ha estat amb aquesta voluntat de millorar el municipi i sobretot de fer que aquests 17 que representem 18.000, tinguem una bona entesa, sobretot per poder tirar endavant i que aquest 2023 esperem que sigui millor que aquest 2022. Per tant, desitjar un bon 2023 a tota la corporació, als ciutadans que ens veuen o que ens veuran i que ens escoltaran, i ens veiem al proper plenari.